Bueno, jo crec que a nivell global ha estat bastant bona. Passa que, bueno, com ja suposo que sabreu, de moment, a dia d'avui estem a segona divisió perquè els directius no van pagar el plaç fixat per a, que teníem i bueno, Hacienda no negocia i per culpa d'això pues, ara estan negociant a veure si es poden tornar a la categoria, però de moment estem a segona. Així que una mica enfadats, no? Perquè deportivament sí que han complit, però administrativament no. Ara estem, bueno, vaig llegir ahir que havien arribat a un acord amb Hacienda per a aplaçar una mica els pagos i en teoria això tindríem prou per a mantenir la categoria, però ja et dic que bueno, no confio perquè bueno, ja et dic que quan no pagues els plaços sol passar. Crec que seríem el primer equip de la història de primera divisió que baixaria administrativament i estem esperant, perquè claro, els contractes pues, són diferents, a segona i a primera. En el cas de baixar, crec que tots tenen la carta de llibertat, o sigui, cada un podria anar on vulgués i estem esperant notícies de a veure què passa. La meva idea és, ja vaig dir que m'agradaria acabar la meva carrera a l'Elx i bueno, si és a segona, pues, me quedaré. Ja ho tinc decidit, sempre que ells vulguin, claro. I si no ho volen, pues, bueno, ja buscaré una sortida i ja ho veurem. Però bueno, ara és parlar per parlar, fins que no se solucione tot i sapiguéssim la categoria en la que es trobarà l'Elx l'any que ve, pues, esperant. Jo crec que aquí ho veiem com un impossible, no? Que un jugador de les Terres de l'Ebre pugui arribar a primera divisió, ho veiem molt complicat, però jo crec que tenim bona base. I bueno, pues, al final jo crec que tots els nens petits estos que estan aquí em veuen a mi, soc d'un poble de Sant Jaume que té 2.000 habitants, i llavors ells tenen que veure que si jo he arribat, ells també poden arribar. I la prova està que en jugadors com Oriol Romeu, com Àngel Rangel, que venen després de mi, estan jugant ara mateix a l'elit, a Anglaterra. Jo crec que potser feia falta que un donés el pas i que els altres veguessin que era possible. I jo crec que aquí tenim molt bona base. I en una bona formació des de la base, crec que és una bona cantera com per a treure jugadors importants.